Gener del 2020, i aquesta va ser una de les imatges que ens va deixar la borrasca Glòria. Diversos municipis de l'Alt Empordà i també del conjunt de la demarcació es van veure afectats. Inundacions, desperfectes, passejos marítims, talls de carreteres i circulació de trens, però sembla que, tot i les moltes vegades que varen parlar del canvi climàtic, no va servir de gaire. Avui dia, després de moltes llevantades, borrasques intenses i alguna dana, i després de veure els desperfectes i les morts que ha deixat la dana a València, a la província de Girona, 88 municipis d'alt risc d'inundació no compleixen actualment els requisits del Pla d'Actuació Municipal. Unes dades que s'extreuen de Protecció Civil. D'aquests, 79 municipis tenen plans pendents de revisió, mentre que 9 no han arribat a redactar-lo, tot i els riscos associats a les zones d'inundabilitat. L'Ajuntament de Castelló d'Empúries ja el té redactat i també aprovat inicialment per ple. Actualment, el PAM castelloní es troba a exposició pública. Aquests plans recullen accions preventives com la senyalització de passos inundables i mesures de resposta ràpida. Tanmateix, les dificultats econòmiques són sovint una barrera per als municipis petits. A la comarca de l'Alt Empordà, els municipis que encara no tenen el PAM són l'Escala, Figueres, Llers, Peralada, Roses, Sant Pere Pescador i Vilabertran. Aquest dèficit en la redacció i revisió del PAM implica que molts municipis es troben sense garanties d'operativitat per afrontar emergències d'inundació. A l'Alt Empordà, on ja s'han viscut episodis de danys materials, la manca de plans vigents és particularment alarmant, especialment davant de l'augment de pluges intenses causat pel canvi climàtic, que fa cada cop més freqüent les inundacions fluvials i costaneres.